El matí de la República, amb Èric Bertran. Cada dia de 9 a 11 del matí aquí, a RKB. Seguim aquesta recta final als propers 20 minuts. Els dimarts els dediquem a parlar d'emprenedoria del món de l'empresa. En Miquel Muñoz, com sempre, ens porta novetats. Bon dia, Miquel, com estàs? Hola, molt bon dia. Què fas? Molt bé, molt bé. Molt bé, per què? Perquè mira, avui fa molt bon dia. Sí? I podem aprofitar per passejar, qui vulgui, Molt o qui bé. pugui. M'agrada. No? Escolta, que tens càrrecs nous ara, unes coses de Mèxico i tot, no? Sí. Que fuerte. Bueno, anem És avançant. important cada dia més. Sí, bueno, anem evolucionant, no?, que és important. Ja et poso un compromís perquè dic coses que no... Després diu que la gent no vol que el digui. Escolta, què parlarem avui? De què ens porta? Perquè veig unes caixetes aquí que van dintre un plàstic. La gent ho veu perquè tenim càmera, recordem. Tenim unes càmeres. Avui portem unes carteres intel·ligents. Cartera, mentre tinguin peles, noi, és lo important, això. I és una empresa catalana, Sí? que es diu Lowbox, sí. Sí, m'agrada. I avui tenim aquí el seu fundador, el Sergi Moreno. Molt bon dia. Bon dia i gràcies. Bon dia, Sergi, com estàs? Bé. Escolta, això és una cartera? Això és una cartera. Molt bé. Sí, una cartera de petit format Sí. que vam pensar per la pràctica del ciclisme, per tant amb unes prestacions doncs, per fer esport, però que bueno, la gent, quan dic la gent, els usuaris, clients, ens han dit que fan servir per tantes altres coses. Hi ha qui la fa servir per anar a caçar, qui la fa servir per anar a viatge, per anar al xiringuito, a la platja, per anar a l'intresorra, És de plàstic. per anar a passejar. És com un plàstic. És de Explica'ns, silicona aviam. principalment, Silicona. i llavors té unes carcasses de plàstic que li donen una certa estructura i és una miqueta sigut la gràcia del Està buida, producte. però, No, de moment. Sí, de moment no pocs venen calés. plenes. I què podem portar aquí en aquesta cartera? Aquí tenim un lema que és només de l'imprescindible. A partir d'aquí estem parlant de 4 targetes o 4 elements de documentació, d'identificació format targeta, doncs el DNI, carnet de conduir, la targeta de crèdit, la targeta del metro, 2 monedes d'emergència, que són d'1 euro i de 2 euros, que, bueno, sempre van bé... Per un granissat a la platja. Sí. Bueno, en el xiringuito que doni sí, però sí, nosaltres ho vam considerar, quan vas en bicicleta sempre fas un cafè mitja parada i et va bé portar així de suelto, però hi ha aquí per la guixeta del gimnàs o pel carro de la compra, bueno. Està molt bé, això. I llavors, quin tipus de client objectiu teniu, a part del ciclista? Bona pregunta. Això és una cosa que encara ens estem preguntant, perquè cadascú ens arriben inputs constantment i cadascú la fa servir per una cosa diferent. Tot just l'altre dia un noi dels Estats Units ens deia que estava buscant un producte per anar de viatge a Sud-amèrica, volia portar alguna mínim, lo just, amb unes certes prestacions, i fent recerca per internet per trobar el producte, i quan li ha arribat diu que és el millor que podria haver comprat, sota el seu punt de vista. A partir d'aquí, ara engegarem una nova web online i començarem a fer publicitat i disparar a diferents sectors, i és possible inclús que ens emportem alguna sorpresa de que poder qui la compra és qui, no sé, amb un target d'edat que no havíem pensat i per fer una activitat que tampoc no ens havíem plantejat. Això t'ho penges del coll, perquè pots usar un cordill també, no? Sí, té un accessori que és un lanyard que... Un lanyard, tècnicament I don't understand it. som d'aquí però som internacionals. Com es diu això? Un penjoll. I com li heu dit? Un Lanyard. Lanyard. Que és accessori, però que estem plantejant-nos inclús si la incorporem de manera estàndard, perquè molta gent ens ha dit, hòstia, la vostra cartera ens agrada, però el que més ens agrada precisament és que es pugui portar penjada al coll, doncs a l'estiu, sense butxaques o... Això va començar, dius, pels ciclistes. Sí. Perquè vosaltres anàveu d'allò i... Però tu vas fer tu, això, amb el plàstic. Això sembla una funda de telèfon petit, antic. Sí, bueno, aquí al final, de silicona. Després de barallar diverses opcions, al final vam recórrer amb un dissenyador d'aquí, un professor en aquest cas de l'Elisava, i ell ens va portar uns fabricants, en aquest cas de productes de silicona, per això la cartera en part és de silicona, i vam començar a desenvolupar el producte, i fas uns motllos, i comences a fabricar i intentar vendre, perquè aquí és on està la part en aquest cas, més emocionant. No va ser gaire car, o sí? Marem? El prototip és car? Els prototips vam fer alguna impressió en 3D, que ara està més de moda, en el seu moment estem parlant de fa 5 anys, no tant, però sobretot on tens el cost important és a motllos, i més quan fas aquí. És a dir, si treballes a Xina sempre els preus són diferents, però aquí... Però el motllo és diferent, o n'hi ha diversos, o perquè... Aquí tenim 3 motllos. Però en diferent color. Sí. Aquí tenim 3 motllos, un per la part de silicona,
un per les dues parts de plàstic que són les carcasses i llavors un per la que és la tanca, cada una amb diverses figures, però la cartera sempre és únic, és a dir, independentment de que tinguem diferents colors, el producte sempre és el mateix. Un, dos i la tanca. Llavors? Un és tota aquesta peça de silicona, això és una carcassa, això és una carcassa, que això és un mateix motllo i això és un tercer motllo, que és el clip. Llavors, si jo vull canviar una part d'aquesta cartera, podria fer? Sí, perquè ho veurem com a recanvi. Sí, mira, tu, s'obre això i es treu. Sí, això es desmunta. M'estic carregant jo. No, tranquil que... Treure-la. Que ja està... Ja està pensat per això, Sí, la idea era fer-la de silicona només, però ens trobàvem que era molt tou i que ens faltava una miqueta de consistència. Llavors vam anar a parar la peça de plàstic, però que al final ha sigut una miqueta la gràcia del producte, perquè en tant que vas combinant colors, n'he portat de diversos colors, en tant que vas canviant els colors, clar, la fisonomia i el look de la cartera és totalment diferent. Jo vull aquest morat. T'ha agradat el morat. Bueno, és una mica Podemos, no? Sí, ara que està de moda. Però no és per això, és perquè està bonic. Bueno, vaig a combinar-ho. Vinga. Per ensenyar-ho a la gent que ens està veient a la càmera. Jo poso el crono en marxa i depèn de com te vegi encara te fitxarem per l'equip de muntatge. És que s'ha d'enganxar primer per l'altra banda. He vist que un és molt llis, però hi ha un altre amb un dibuix. Sí, clar. A part dels propis colors que les carcasses tenen, que en aquest cas és un termoplàstic, és una poliamida, que hi podem serigrafiar, hi podem gravar amb làser, a més hi podem afegir o adhesivar-hi un vinil, que el vinil surt d'una impressora digital i per tant a partir d'aquí podem posar el que vulguem. En aquest cas el model que teníeu muntat fins fa una estona ho he destrossat, tornaré a muntar l'original. Són unes il·lustracions que en aquest cas ens ha fet una il·lustradora d'aquí a Barcelona, que ens ha fet per nosaltres expressament i per tant ens anem ja del que és el producte més senzill o més bàsic que el producte més elaborat i ja per un mercat més d'ús casual. 65 grams pesa això. Sí, això diuen. Bueno, fàcil, no? Bueno, 8. Pesa molt poc. 8. Home, està molt bé. Posar bitllets a dintre. I tant. I això que parles d'un dissenyador d'autor, què vol dir? Que teniu relacions amb dissenyadors, que teniu... Sí, vam començar amb un il·lustrador que és el Yoshi Sisley, que ens va fer també uns dibuixos expressament per començar a donar-li un altre aire a la cartera i per poder atacar uns altres sectors. Ara tot just hem tret els de la Dèlia, i tenim en camí tenim imprès unes il·lustracions i unes pintures d'un altre artista que és l'Alberto Fernández, que el seu nom artístic és Hasu Art, o el nom amb el que s'identifica, i bueno, per què no? És a dir, en tant que el producte dona, igual que fas una samarreta, hi ha uns folars amb una sèrie d'estampats, per què no la cartera, un producte molt íntim que tens molt a la mà, i que, bueno, creiem que... El pots fer tu. Clar, producte i cultura, no? Tenim, pots posar el teu nom, el pots imprimir tu, fas el teu nom, no? En un moment donat també és la idea, hem d'anar aquí, el problema és que tenim de costos, anar a la peça única és més complicat, és a dir, sempre has de comptar uns mínims, però per què no? Inclús també amb la nova web que estem fent, que la gent pugui combinar en pantalla les opcions de color que vulgui. On es compra? Això de moment s'està venint per internet, ara farà uns mesos, 2 mesos que vam obrir hem començat a treballar amb un distribuïdor aquí a Catalunya, a Catalunya i resta d'Espanya, però sobretot estan instal·lats aquí a Catalunya, que venen sobretot el que és el sector regal, botiga de regal. Tot just ara arrencarem una altra vegada amb el sector de ciclisme i tenim algun distribuïdor fora que sobretot també estan centrats amb el tema de l'esport. El ciclisme i qualsevol esport, no? Qualsevol esport outdoor, és a dir, vas a caminar, o això que dèiem del anar a caçar, o gent que se'l posa sota el neoprè per anar a fer surf. Jo, amb tota l'apreci del món... Es mulla, però el de dintre no. No, si ho tanques bé. Si ho tanques bé, sí. Ens n'estem de dir que és un producte 100% estanc, però sí que és veritat que... Tancar bé. Que si el tanques una miqueta de... És allò típic que vas a la platja, portava un bitllet de 10 aquí, al banyador, i se m'ha quedat tot moll. Doncs amb la Lockbox hi ha qui fondeja, diu fondejo, em tiro l'aigua, em foto la cartera dintre del banyador, tot el... I me'n vaig, em foto la paella, torno i bueno... I a més sura. I sura fins a un punt. Si li poses les 4 carteres i les 2 monedes té un... Sí, comença allò... T'has d'espavilar-ho, sí que s'enfonsi. Interessant, això. Abans has parlat que tenies un client als Estats Units, que havia comprat una
tens altres clients a la botiga online que no siguin de Catalunya? Sí, clar, la resta d'Espanya per descomptat, estarem a França, gent que ho compra des de Bèlgica, des d'Anglaterra, des d'Alemanya, Itàlia... Sí, a Rússia i Àsia no, però gent dels Estats Units sí. Sud-amèrica tampoc, la veritat és que no, però als Estats Units sí que tenim diverses entrades i bueno, servim avui, com que el tema del transport està més o menys solucionat, doncs pots seguir, inclús si no arriba, i pots donar-los una atenció que a ells també els agrada. Què anava a dir? La competència, que n'hi ha o no n'hi ha d'això? Tota. Sí? Home, en tant que una cartera és un producte, és un commodity, és un producte molt recurrent i que tots en tenim, però nosaltres, bueno, en tant que és compacte, que dona aquestes opcions de model, una certa tecnologia que tenim també sobre la taula que estem estudiant d'incorporar per donar unes prestacions afegides, i sempre que la fabricació és local, en un moment donat tens molta flexibilitat en anar-te adaptant el que et van demanant, no has de fer grans containers de comandes que al final te lliguen molt, no? I tots els proveïdors et diria que el més lluny està a 28 quilòmetres i per tant això la veritat és que dona... Pot ser cartera i pot ser porta-targetes d'aquestes de visita també. Sí, no? Clar. Tu que tens tants càrrecs, Miquel, podries tenir una per cada un i vas penjant, t'has penjat. Per descomptat, o inclús amb un codi QR que s'hi pot posar, doncs, si el tens vinculat amb un enllaç o amb un VCF, que és la teva identificació personal, doncs a partir d'aquí... Perquè te la tornin, vols dir? Més intel·ligent encara. No, o bueno, per un moment donat perquè te la tornin, per què no? Clar. És a dir, en tant que hi pots posar, aquí estem parlant, el que comentava la tecnologia, un codi QR, que hi tindrem vinculada una web mòbil en el que hi pots posar una sèrie de dades de contacte i per què no les teves personals en cas de que hagis extraviat la Això ho he de vendre al Decathlon. Segur que es ven allà. Sí, bueno... Els esports. Jo diria que és una altra guerra. Són uns friquis. Sí, però el seu sistema de funcionament, de venda, de compra, tenen unes condicions molt grans i bueno, molt fortes, i per nosaltres preferim fer el nostre camí. Ara en portem, des que vam començar, estem al voltant d'unes 25.000. Per tant, bueno, 5 anys. Però estan col·locades, ja. Sí, aquestes estan col·locades i venudes, i ara estem canviant el sistema de producció i canviar una sèrie de qüestions per poder anar una miqueta més, i també canviar el sistema de distribució, intentant no anar tant, canviar una miqueta el plantejament de l'autònom o de l'empresa petita i anar una miqueta amb una visió una miqueta més, bueno, anem a vendre i anem a veure en sèrio. Per això el tema del sistema de distribució, la nova web... Ha funcionat, doncs? Està funcionant. Bueno, jo quan em pregunten sempre diu com estàs, dic distret, i és molt probable que un altre hagués plegat abans. En aquest tipus de producte hi ha innovació, és a dir, no hi ha, està fet, no? Vull dir, treballeu, diguéssim, per incorporar-hi noves, penseu com podeu millorar això, creieu que es podrà quedar obsolet en un moment determinat? El producte en si, és a dir, les 4 targetes, les 2 monedes, un parell de bitllets i una clau, és un tema que té molt llarg recorregut, en tant que és una cartera... Això de la clau i el duro... Imagina't. A partir d'aquí, doncs, això que comentàvem dels codis QR, algun altre xip que en un moment donat també ens pugui donar unes prestacions, que són prestacions que per descomptat aporten un valor, però també t'aporten un valor diferencial i un argument que de cara al màrqueting que puguis fer doncs sempre et distancia una miqueta de la teva competència. No? Llavors el futur el veus amb tecnologia i internet. Home, em sembla que passem tots per l'Internet of Things, haurem de passar tots per aquest sedàs, però sense perdre de vista que al final és una cartera i que hi ha molt de camí en qüestions, doncs, això, de moda, d'art, que comentàvem, el tema dels accessoris, com el tema del penjoll, doncs, bueno, que ens trobem que per nosaltres és un producte molt clar, que el tenim molt mamat del dia a dia, però clar, la realitat és que vas al carrer i la gent li parles de Lovebox i ningú ho reconeix com un Smunic o com unes Hawkers, no? És a dir, o sigui que tenim molta feina encara. Quan val això a una botiga? Això ho tenim a 20 i 25 euros. De què depèn? Depèn de l'acabat i en el seu moment també d'una qüestió estètica, però també de l'acabat. Acaben de posar, que sóc un sapastre, jo no sé posar-ho. Sí, al final sembla que no et contractarem, No està dintre, veus, no està dintre. Però bueno, això amb un curs de formació. Però això ho fa una màquina o ho teniu allà? No, això ho muntem a mà. Ah, sí? Sí, que també ens permet portar un control de qualitat molt exhaustiu, perquè les peces passen totes per les nostres mans i ens permet veure si hi ha tares, si hi ha
si hi ha fallos. El Miquel tampoc el contractareu, Bueno, és que suposo que la gent que ja ho té apamat, això, ja sap quin és el joc de mans. Sí, és un tema de pràctica. Molt bé. A l'Ila sí que funcionava, Lila... Hem de dir, quan ha arribat estava en perfectes condicions. No sabem com està quan sortirà. Procurarem. Bueno, com que n'hem muntat un parell, ja ens en sortirem. Aquí ho tinguis allà, a la fàbrica. On ho teniu, això? Això estem a Badalona. A Badalona. I, com dèiem, la resta de proveïdors, una sèrie de proveïdors, és a dir, hi ha qui fabrica la part de silicona, la part d'injecció... Les personalitzacions també ens les fa uns altres proveïdors i nosaltres acabem ensamblant, empaquetem i cap al món. Correcte. Alguns països que ens vulguis dir, on ho teniu, això? República Txeca, Polònia, Bèlgica, Espanya, i la idea, estem ara treballant amb un noi d'aquí que està a Argentina, però si pot també entrar a Argentina, no només a Argentina, sinó també a Xile. Diu que també està en vistes als Estats Units, que té algú que pot estar interessat. I Mèxic també en un moment donat pot ser interessant. Bueno, això... Sí que és veritat que quan hem sortit a fora ens hem trobat amb problemes de la qüestió de preu i la qüestió de distribució, i això és el que ens ha portat a canviar una miqueta el plantejament i anar amb un altre plantejament, una altra proposta de preus i de lots de producte que al final siguin atractius perquè el producte agrada, però ens hem trobat moltes barreres amb el tema, moltes vegades amb la barrera del preu, no? És a dir, tota la cadena de distribució, el propi distribuïdor, el comerciant, és a dir, la botiga, i després que l'usuari final, clar, que no percebi que és un producte que és car, perquè li pots dir que està fet amb els peus, que si ell creu que una cartera valdrà 20 euros, no te'n pagarà 40. Per tant, però forma part de l'aprenentatge i de l'aventura. Molt bé. Home, doncs felicitats, endavant, molta sort. I, bueno, Miquel, no sé, la setmana que ve més. Sí. L'altra. No, la setmana que ve tenim... No, la següent. La següent. Bé, no sé, ve quan vol. Bueno, en tot cas, gràcies per acompanyar-nos, per ensenyar-nos aquest nou producte meravellós que desconeixíem. Molt bé. Me'n quedo un de record. Sisplau. És broma. I s'ha de contribuir a que les empreses guanyin diners. I vaja, doncs, molta sort a la vostra passejada internacional. Que vagi molt bé. Agraïts. Ho deixem aquí nosaltres al programa d'avui. Demà tornem amb més coses, com sempre, al matí de la República, a partir de les 9 del matí. Demà, si l'Eric vindrà a hora, no té metges, no té res. Nosaltres, com sempre, us animem a seguir connectats a RKB Ràdio. Fins demà, molt bon dia.